huracán, tu, un huracán! Ireu això! Que caguen Déu! Hòstia, ireu! Ireu, un huracà, tio! Hòstia! Han volcat els camions! Un camió volcat! El cotxe d'ahir trencat el cristal! M'ha cagat damunt! Això és un huracà, ireu! Ireu i ese camió, ha agarrat un cotxe! Mare meua! Ireu quants camions volcats! Això ha sigut un huracà ara mateixa! M'ha cagat damunt! Però damunt, M'ha cagat damunt! Mare meua! M'ha cagat damunt! Estic tremolant, tio! El camió no ha volcat de milagre! Tinc el camió fet una merda! El cristal... Mare meua! Ireu, tot trencat, el cristal trencat. Ireu si ha fet mal, l'huracà este. Mare meua, tio. Estic tremolant. Tremolant estic, tio. Això no m'havia passat en la vida. Quin huracà, tio. Quin huracà. Estic cagat damunt, tio, de cagat. No he volcat de milagre, tio, perquè no portava caixa gran. Però ireu ese cotxe l'ha agarrat el camió. El camió n'havia volcat a la dreta i després se n'ha anat a l'esquerra. Mare meva, si ha fet mal. Tio. La Guàrdia Civil i la policia estan per ahí darrere. Déu si ha fet mal, tio. Estic cagat. Mira, ara pleguen els bomberos a ajudar a estos. Però de colpa a repente, en minuts. En segons, vull dir, en segons... I haurà durat un minut i mig, però tu no sabeu el mal que ha fet, tio. Els camions estan volcats damunt dels cotxes. No, vaig a seguir gravant, tio. I cullo, que cague, tio. Que cague en Déu. El camió el tinc fet una merda, però una merda. El cristal trencat. La calandra arrencada, el cristal trencat, els retrovisors trencats. Ja torno a dir que no he volcat de milagre. De milagre no he volcat. De milagre no he volcat. Vaig a baixar baix a ajudar a la gent, tio. Vinga, parlem.